ha sigut francament interessant, fins i tot per mi m'ha semblat moltíssim, i això ja que us tinc molt sentit, he sentit molt els discursos ja prèviament. Tenim una bona estona perquè pugueu plantejar els vostres comentaris, les vostres preguntes i els ponents a la vostra disposició. Gràcies, bona tarda. Jo només volia preguntar si en tot aquest procés heu considerat el pes important que pot tenir l'escola en aquest procés de reinserció, de desistiment o d'inclusió social. Això és la primera cosa. Segona, si està previst algun tipus de recerca en aquest sentit, és a dir, d'estudiar el pes que té l'escola en aquest procés de reinserció, perquè fins ara no n'he pogut trobar pràcticament cap. I després dic també que, esclar, en aquest procés de reinserció on l'aspecte sociolaboral té molta importància, doncs, esclar, els presos generalment, pel que he vist, tenen un baix nivell de formació, una formació instrumental molt escassa. Llavors, difícilment trobaran feina si al sortir de la presó doncs, no tenen algun tipus de certificació, de títol que els permeti presentar a les empreses que poden anar a treballar. No? Gràcies. Lo de l'escola directament no ens ho havíem plantejat, ho dic amb tota sinceritat, en la guia de recursos, des del punt de vista que les persones que surten, l'edat és a dir, estem parlant de persones que de mitjana, bueno, com sabem que surten del sistema penitenciari, tenen 30 i pico d'anys. És indiscutible que sortirà persones joves i sí que ens hem plantejat que persones joves puguin haver recursos educatius i efectivament sí que dins de la guia sí que hi ha recursos educatius per persones joves gratuïts, per persones de reincorporació a l'àmbit laboral, que crec que tens tota la raó que pot ser un instrument de... Bueno, important, és a dir, que l'educació, la identitat educativa, el dir que jo estic fent un curs i que aquest curs va i bé pot ser un element important de la reintegració. Per tant, si una persona, el seu projecte va en aquesta via, hem d'intentar recolzar-lo en aquesta línia. I el tema sociolaboral que comentava és la segona qüestió. Bueno, és indiscutible que és un dels reptes essencials. Nosaltres sabem, per exemple, que tot el sistema en les persones que surten amb tercer grau i llibertat condicional, com tots sabem, hi ha tot un sistema que recolza molt, això que és tot el sistema del CIRE, no? El que comporta de formació als centres penitenciaris, de prospecció laboral, d'inserció, d'empreses d'inserció, etc. I és veritat que els nostres participants en aquest sistema no entren molt, perquè el CIRE, com tots sabem, s'ocupa de persones que surten en segon grau semiobert i que segueixen, no? I per tant hem de buscar uns recursos que serveixin també per a aquestes persones. Existeixen? Sí. És a dir, el programa Reincorpora, per exemple, també té el programa Incorpora, que té la base, que es fonamenta en la idea d'exclusió social. Les oficines d'ocupació també tenen que complir aquest rol i una mica la nostra tasca és tractar com un dels elements d'inserció d'aquestes persones, lògicament buscar en la mesura del possible, per qui pugui, perquè tingui un projecte laboral possible, de fer-lo realitat. Perquè sí que és veritat que la evidència empírica recolza que la inserció laboral és molt difícil, crec que tens tota la raó amb el que dius, però que en els casos que es pugui aconseguir és molt efectiva. Això seria una mica la idea del projecte. No sé, Antoni. Una cosa que val la pena, a partir de la pregunta, tot i que no és específica en resposta al tema escolar, educatiu, en el disseny del projecte la idea és que cada persona que surt de presó i que tingui un mentor, aquest mentor ha de vetllar no tant per donar-li serveis o per fer serveis equivalents al professional, sinó perquè pugui aprofitar els recursos que la societat posa a disposició i que li serveixi, doncs, la paraula ho diu, de suport. Probablement, depenent de l'edat, tenim un repte més important. Però també és veritat, i jo tinc aquí davant molts experts que m'ho poden confirmar, crec que l'acció educativa dintre del centre penitenciari és d'una gran eficàcia, però en qualsevol cas, dintre del nostre disseny, no estava com a primer element, està doncs, els elements de salut mental, el familiar, el de treball, el de vivenda, el de permís, perquè molts són persones que surten sense papers, etc. I això sempre és molt important. Però vull insistir en aquest punt. El voluntari no professional recolza, ajuda,
empeny d'alguna manera perquè el ex intern pugui fer servir els serveis socials i per tant també els educatius si és el cas, eh? Buenas tardes, muchas gracias por compartir esta sesión de investigación. Se ha dicho que las formas de abandono van desde el control, la transformación, el soporte social y este cambio se asume personalmente. Teniendo en cuenta el tipo de delito por el cual ha sido condenado, por ejemplo, un delito sexual, no basta con decir yo quiero cambiar, ya que se enfrenta a un etiquetaje social. Entonces mi pregunta es, ¿de qué forma se le puede dar apoyo para la reinserción, sin que la presión social eche por tierra su desistimiento? ¿Y si hay programas y de qué tipo pueden ayudar a este tipo de casos? Laura, la pregunta que haces, creo que era en castellano que lo hacía, ¿verdad? Vale. La pregunta que haces plantea algo que nosotros no vamos a poder manejar en el estudio, porque naturalmente se va a dar en condiciones naturales, es decir, las personas acaban su condena, quedan en libertad definitiva y, por tanto, su dinámica personal es la que ellos quieran llevar. El objetivo del proyecto es conseguir un vínculo para que el mentor pueda ayudarles. Cada tipo de delincuente tiene necesidades especiales, no solamente por el tipo de delito cometido, sino que una peculiaridad interesante del estudio es que nosotros no hemos decidido coger tipos distintos de delincuentes, sino cualquiera de los que sale de prisión. Y tiene un repertorio de dificultades. Si yo me pongo en la tesitura extraña, por poco frecuente, pero importante, que sería la de un delincuente que tiene un delito sexual o tiene una condena importante por un delito sexual grave que quedan en la comunidad. Bueno, en principio, desde el punto de vista del proyecto nuestro, habrá que atender las necesidades que tenga en el plano laboral, familiar, personal. Y si vamos al de salud mental y tiene alguna dificultad relevante, porque tiene una parafilia notable, pues vamos a tener una dificultad importante en este. Pero claro, eso es muy poco frecuente. Si nos situamos en un programa específico para esta situación de delincuentes de alto riesgo que han tenido un delito sexual y que han hecho un programa adecuado para reducir el riesgo de reincidencia, posiblemente sería un candidato ideal para trabajar en el programa Círculos. No sé si lo conoce, pero ese programa tiene una limitación y es que las personas que están en esas condiciones están en cumplimiento de una medida penal. Nosotros vamos a trabajar siempre con personas que no están bajo una medida penal. Por tanto, va a ser un equilibrio importante. Posiblemente al mentor que le toque lidiar con una situación de muchas necesidades va a tener mucha dificultad. Bueno, el mentor no va a estar solo, hay un coordinador de entidad, nosotros estamos en última instancia detrás para ver el nivel de especificidad de la incidencia. Pero en cualquier caso, como decía mi compañero Sergio antes de entrar en la sesión, esto es un experimento, un laboratorio en la vida real, así que habrá que hacer frente a las contingencias que se presenten. Bona tarda. La meva pregunta és qüestió cultural al Sergi. Aquest pis que hi ha, quant personal teniu? La pregunta és referent als professionals o referent als usuaris? Està pensat per 4 places al mateix moment. Tenim 2 habitacions individuals i una habitació doble. Crec que això afavoreix molt el treball que us he exposat, és a dir, un tracte individualitzat, coneixedor, ells ens coneixen a nosaltres, això ajuda molt a fer un treball molt, molt efectiu. Hola, m'agradaria que intentéssiu aprofundir, ja que heu fet tota la ronda a totes les presons i heu presentat el projecte a tots els professionals i també a tots els interns que podrien ser candidats, que ens expliquéssiu una mica més en detall quin tipus de resposta heu rebut, quin tipus de pregunta us han fet els professionals, quin tipus de plantejament us han fet els interns, quines són les angoixes, necessitats, plantejaments que us heu trobat i aquelles
peculiaritats que us hagin sorprès més fins ara de tot aquest procés. Gràcies. Bueno, primera cosa, nosaltres teníem molta, com ha dit l'Antonio abans, estàvem preocupats, sincerament, quan anàvem als centres, primer de pensar si vindrà la gent, no? Tot el procediment va fer-se amb una, es va enviar una carta als interns en el qual s'explicava molt en general el projecte, invitant-los a anar a una reunió en la qual, s'explicaria. Els centres van col·laborar molt en explicar una mica una persona, demanant-los i animant-los a venir-nos a escoltar. Vam tenir aquí un cert èxit, potser en alguns centres més que en altres, però ens van venir a escoltar. Llavors, quan veníem a escoltar, anàvem amb quatre grups en principi, i estàvem 5, 6, 7 interns, aleatòriament venien allà, i nosaltres explicàvem el projecte. La veritat és que s'explicava amb molta sinceritat, no es podia explicar d'una manera... S'explicava primer, és important dir-ho, que nosaltres quan diguem que tots som part de la investigació, és a dir, dedicàvem molt esforç a dir que aquesta és una recerca que necessitem conèixer la perspectiva de les persones que surten de presó, i aquí invoca tots els participants. Tots els participants seran seguits, tinguin o no tinguin mentor, perquè la idea és que l'única forma de conèixer realment quina és la perspectiva de la reinserció és parlar amb persones que la viuen, és la forma de conèixer-ho, i això necessites poder tenir el seguiment de persones que després d'estar en llibertat, quan arriben a la llibertat definitiva, que t'ho expliquin. Vam intentar dir que nosaltres teníem una voluntat molt clara d'influir en les polítiques de reinserció, que pensàvem que d'alguna manera aquesta idea d'universalitzar la reinserció la pensàvem, però que abans de fer això calia demostrar que això funcionava. Per tant, ja aquí ja introduïm la segona qüestió, demostrar, és a dir, calia que ens expliquessin com era la seva realitat per mostrar a la societat que potser es podien fer les coses millor. Aquest era un discurs per intentar, l'Antonio ho ha comentat abans, per intentar guanyar l'altruisme, és a dir, fomentar que les persones volguessin participar amb nosaltres en aquest projecte. I francament jo, l'experiència és positiva, perquè vull dir, el projecte idea doncs, de conèixer, de saber que la realitat és la que tu m'expliques i no la que algú des de la universitat o des d'altres llocs expressa, aquest punt crec que vam guanyar molt aquí. El punt delicat, el que teníem més por, lògicament, és quan teníem que explicar-lo, diríem, amb altres paraules, la idea de que hi haurien persones que no tindrien mentor, perquè jo recordo alguna persona que en el preàmbul de la conversa em deia, és que jo esto lo necesito mucho. Me deia, lo del mentor, yo lo necesito mucho porque he estado mucho tiempo en prisión y no, yo no sé qué hacer fuera. Clar, pensaves, jo, el meu preocupat, deia, dic, al final, abans de marxar, deia, oye, antes de firmar, eres consciente que quizás no te toca. Perquè aquest era el punt delicat, i nosaltres, a l'equip de recerca, els que estan per aquí, doncs, és el que més ens ha preocupat durant un any, perquè no sabíem com fer-ho, això és un experiment i és molt delicat dir-ho, no? Explicar això. Però la gent ho va entendre, jo diria, jo crec que ens vam quedar sorpresos, diríem, de que les persones, crec que ho comparteixen la T i l'Antonio i l'Ània que està per aquí, que són els que lideràvem una mica aquestes presentacions, crec que les persones això no van manifestar on van, ho van entendre, és una idea de cal saber, perquè nosaltres no sabem si la mentoria funcionarà, que és important saber-ho, no? És important saber, perquè si funciona, en el futur estaria bé generalitzar-la, és a dir, que molts se presentaven en projecte de futur. Això seria la idea. Des del punt de vista de... Per tant, l'experiència finalment, amb molta por que vam anar, doncs, jo crec que va ser positiva. Van haver moments millors i pitjors, van haver moments que no vam triomfar i que se'ns va aixecar la gent de la taula, diguent no nos interessa esto. O en canvi, gent que en canvi manifestava molt interès i interès que van animar molt als altres i que van dir esto que hacéis es muy importante. No? És a dir, que vam tenir i cartes que hem rebut de gent que quiero participar en este proyecto. No? Hem rebut moltes cartes d'interès que ens diuen això. Digo, bueno, però és que, claro, no estàs en la muestra. No? És un, vull dir, no hem contestat encara, però no hem dit això, encara no sabem com contestarem. S'ha de pensar la resposta. Perdona, Manel, tranquil, ja ens donaràs tu el feedback que hem de donar exacte. Bueno, això pel que fa als interns. Pel que fa als centres penitenciaris, això també nosaltres vam organitzar, juntament amb la Direcció General, vam organitzar unes visites als centres, van venir el Joan Pere, el Miquel Àngel, en fi, vam anar allà a l'Antonio, jo, i vam explicar, i bueno, també aquí va haver un bon debat amb els què preteníem, ens van preguntar els directors dels centres, què és lo que, si això era una cosa, si... Bueno, una mica la idea de que el rol no professional que deia, l'Antonio ho ha explicat molt bé, nosaltres el que vam dir és que potser ha de complementar
No, no, no estem parlant de substituir un model professional per un model no professional, en absolut. Ell ho ha dit bé, les experiències que sempre que tenen evidència és quan se complementa, quan la intervenció no és només professional, sinó que hi ha una intervenció professional i no professional que acompanyen, perquè té moltes virtuts, vull dir, la part emocional, hi ha unes coses que aporta, no sabem molt bé el que és, i això el projecte vol descobrir-ho, però aporta algo, sabem que és positiu i volem saber el què. No? Per això també se'ls demana als mentors, que l'Antonio no ho ha comentat, se'ls demana que col·laboren molt en la recerca, vull dir que els pobres mentors també tenen que treballar molt perquè tenen que fer-nos un diari de camp del seu treball que ens servirà molt per ajudar-nos. Jo diria que també la veritat és que l'experiència també va ser en aquest aspecte positiu, tot ha estat molt positiu de moment, no sé, ara el tema és com això evolucionarà i això és un misteri perquè això és una investigació. De fet, només afegir una cosa important i és estar ara tot funciona molt ben coordinat. És a dir, quan anem als centres, perfecte, no hi ha cap problema. És a dir, el coet ha despegat, però queda la segona, la tercera i la continuïtat. Així que jo no sóc ni optimista ni pessimista, intento ser molt realista perquè els experiments, quan no es fan amb subjectes humans vius de veritat, quasi sempre no van tan bé com una espera. Però ara per ara tot sembla que està tot molt ben coordinat. És veritat que durant tot aquest any hem posat molts fonaments, molta benzina, tot està arrencant bé, però ens falta dues vegades reclutar més, bueno, falten molts passos, així que realment estem en un projecte que requereix una continuïtat llarga. Cada intern que ha dit que vol participar en qualsevol moment pot abandonar l'estudi, ells han signat un consentiment informat, és a dir, hi ha moltes incògnites, però bueno, més val ser optimista i la realitat ja ens dirà com va. Hola, bona tarda. Jo tenia una pregunta sobre la recerca. Té una curiositat. Vosaltres rebeu informació tècnica o no dels equips de tractament sobre el perfil o el perfil d'aquella persona, o sigui, de l'intern? O no, partir una mica de zero en funció de les seves necessitats, el que és la demanda, el que veieu des de fora. És a dir, hi ha l'informe d'escarcel·lació, tota la informació que es treballa. Fàcil d'explicar perquè aquest és un tema que hem debatut molt. És diferent el coneixement que té el mentor de la persona amb la qual es trobarà del que tenim nosaltres i naturalment la direcció general. Bàsicament tenim la informació que consta en el CIPC, tota la informació que gestiona la direcció general, el RISCAMP, etc. Però el mentor, en principi, inicialment només té el nom i pràcticament cap informació més rellevant. De fet, en l'aparellament que s'ha fet entre mentor i participant després del sorteig de l'atzar ha sigut bàsicament una ubicació per l'espai on anirà. Pràcticament no hi ha hagut cap variable, diguem-ne, d'emparellament que fos cap tipus de delinqüent d'aquest tipus o de cap altre. En principi esperem, perquè clar, la relació ha de ser post-penitenciària, per tant, el vincle que s'ha d'establir ha de començar en la mesura del possible sense uns a prioris mínims, però a nivell de la investigació sí que disposem d'aquesta informació amb les debides garanties d'anonimat, etc., per poder-lo treballar després, perquè naturalment ens interessa saber les coses com van, tot allò que puguem saber. Però a nivell, diguem-ne, del disseny de l'estudi, els mentors saben qui és, se'l trobaran per primera vegada amb una informació pràcticament nom, cognoms, lloc i pràcticament res més. No, una pregunta molt concreta que seria quines característiques tenen els mentors? És a dir, homes, dones, edat, nivell cultural, etcètera, etcètera. Suposo donar per fet que estan lligats a associacions col·laboradores. Sí, sí, aquest és un requisit de l'estudi, és que tots els voluntaris participen en l'estudi a través d'entitats que tenen experiència i que de fet són els que han fet la campanya de recollida i d'incentivació dels seus voluntaris. Pràcticament no hi ha moltes restriccions, s'intenta que siguin persones adultes, naturalment, de 24 a 25 anys, però no és una restricció, si hi ha algú de 23 que l'entitat entén que és adequada, després passen un procés de formació / selecció, de tal forma que es pugui fer una certa, perfilat, però no hi ha moltes exigències molt prèvies des del punt de vista del projecte.
Hi ha dones, clar, hi ha dones. Tu penses el perfil del voluntariat general, en principi té més dones que homes, i per tant probablement hi ha més dones. Sí, sí, no hi ha cap restricció important. Ara, això sí, cada grup de voluntaris que pertany a una entitat té un coordinador. Aquest coordinador és el que els ha entrevistat, analitzat, i serà els que li donarà suport, i tindrem una monitorització permanent del procés, perquè clar, no sabem ben bé les coses en quina direcció poden anar, és un procés llarg, per tant poden haver-hi moltes contingències, i ara ja s'ha fet la formació perquè tothom sàpiga una mica. També és veritat que hi ha entitats que tenen molta experiència de col·laboració amb presons, amb la qual això també és un coneixement que ens aporten al projecte, perquè realment és una interacció que és molt profitosa, perquè ells ja fa temps que treballen en presons, tenen experiències, això és molt, molt enriquidor. No sé si em deixo res, això, els voluntaris. Jo volia fer dues preguntes. Una primera relacionada amb el tema dels mentors que ha assenyalat la persona que ha preguntat abans. Jo crec que és molt important els mentors, és a dir, ja no dic, s'ha de seleccionar bastant bé els mentors, perquè jo conec una miqueta el tema aquest, i hi ha bastanta gent jove que sí que tenen experiència en voluntariats de presons, però no ho sé, vull dir, repeteixo, la selecció dels mentors pot ser important per l'èxit o no èxit d'aquest projecte que és tan interessant. La segona cosa que jo volia comentar és un tema que jo primer felicitar-vos per totes les feines que esteu fent de mentoria, el programa Cercles, totes aquestes coses que heu anat dient, però per mi hi ha un tema molt important que és el tema de la sensibilització social. I aquest és un tema que a mi em preocupa bastant dintre del voluntariat que estic fent jo de presons, en el sentit de que es fan moltes actuacions com les que esteu dient, cases d'acollides, diferents coses, però una campanya publicitària dirigida a la societat i explicant una miqueta tot això que estem parlant aquí, la segona important, la importància de la reinserció, totes aquestes coses, jo la trobo a faltar per part de l'administració i per part de les entitats públiques. Inclús en els partits polítics, quan es fan els programes, no se'n parla d'aquestes coses. És a dir, els que estem més o menys lligats al voluntariat, doncs som conscients d'aquesta problemàtica, som conscients d'aquesta situació, però hi ha molta gent, molta gent, molta gent que ho desconeix i que moltes vegades pensa al revés, que quan la condemna és més gran, millor per la seguretat de la gent, no? Error, enorme error, no? M'agradaria primer el tema aquest de la mentoria, que ho tingueu en compte això, l'importància per mi de seleccionar els mentors de cara a l'èxit o no d'aquest programa tan interessant, i segona, si em podeu comentar si hi ha alguna cosa de l'administració adreçada a una campanya per sensibilitzar a la societat la importància que té tot això que estem comentant avui. Gràcies. Com que la Marta, el centre d'estudis ocupa un lloc molt rellevant en tot el tema de la formació, que és el que realment ho porta a terme, potser que no, Marta, encara que sigui sí, la moderadora, que també dona una mica. A veure, en tot el procés que han explicat els companys que hem estat treballant durant aquest any, un dels elements, efectivament, i tens tota la raó d'assenyalar-ho com a fonamental que hem treballat, és el tema de com s'havien de seleccionar els mentors i quina formació havien de tenir. Òbviament no estem parlant d'un voluntariat, bueno, cap voluntariat és fàcil probablement, però aquest evidentment no ho és, no? I llavors bé, vam estar treballant bàsicament des d'aquí al centre amb la col·laboració també de totes les persones que formem part del comitè organitzador i molt coordinadament amb els coordinadors en una entrevista de selecció per competències. Nosaltres vam treballar a fons el que era la figura del mentor, el que s'esperava de la figura del mentor i quines eren cadascuna de les tasques que havia de desenvolupar. I per desenvolupar aquestes tasques, quines eren les competències que calia que el mentor
dominés. I quan parlo de competències parlo de quins coneixements calia que tingués, de quins procediments calia que dominés i també de quins valors i de quines aptituds i de quins valors i de quines actituds havia de tenir enfront al procés de reinserció, enfront a les persones que han comès un delicte, etc. etc. Tots aquests elements els vam objectivitzar al màxim possible a través de preguntes i bueno, seguint una metodologia de construcció d'una entrevista per competències doncs la vam dissenyar i la vam posteriorment treballar amb el grup de coordinadors perquè la fessin seva, perquè fessin aportacions. Evidentment l'entrevista encara va ser més rica amb les aportacions de tots ells i va ser, diguem-ne, que aquest ha estat l'instrument estandarditzat per totes les entitats per seleccionar els mentors. A part d'això, doncs, bueno, ja s'ha comentat que algunes de les entitats tenen voluntaris que fa molts anys que entren a presó, que tenen molta experiència i que moltes vegades doncs, ni tan sols ha estat necessària aquesta entrevista, que ha sigut molt més necessària en el cas de gent que s'incorporava per primera vegada a fer una tasca de voluntariat a presons. Després d'això, el que hi ha previst, bueno, ja s'ha començat, de fet, estem a meitat del primer torn de formació de mentors i dissabte començarà el segon, doncs, ha estat dissenyar un model de formació que parteix d'una formació inicial imprescindible, que novament està centrada tant en coneixements, s'han de conèixer doncs, el projecte a fons, perquè també el mentor té, com deia, no només un paper important quan a mentor i ha de saber reconèixer què és el que és ser mentor en aquest projecte i què és el que no és ser mentor, però ha de saber també quin paper juga en relació a la investigació que s'ha de dur a terme, ha de saber també quines coses pot fer i no pot fer quan entra en una presó, és a dir, informació molt, diguem-ne, sintètica, però molt important que ha de dominar. Després també treballem amb ell temes més d'habilitats, es treballa molt el tema de comunicació, de l'entrevista amb l'intern i es treballa sobretot també molt el seu posicionament davant de situacions reals que es pot trobar en la seva relació amb l'intern i com afrontar-les. Tot això forma part de la formació inicial i després al llarg del projecte està també previstes determinades càpsules més voluntàries per tal que cada mentor, en funció de les seves necessitats, pugui també tenir un reforç d'aquells aspectes formatius que requereix per desenvolupar millor la tasca. Penso que t'he contestat i si no, doncs... Que, bueno, vull dir que tot i que tingui una mínima formació no, que els hi proporcioneu, mai serà igual que una persona, per exemple, un educador social o un criminòleg que pot enfocar millor aquestes tasques. Llavors, potser per l'experiment està bé que siguin voluntaris, però a la llarga podria ser un bon lloc de treball per persones que ara mateix no tenen moltes sortides laborals, com és el cas dels criminòlegs, que potser guiarien millor aquesta reinserció. Ja està bé. Bueno, jo contesto una cosa a lo de la sensibilització que no ens ho volem deixar i a la pregunta teva de la inserció professional, etc. Jo crec que són dues coses diferenciades, és a dir, i complementàries. Una mica la idea és l'àmbit professional és el que és i és una persona i aquí és el que es fa i és l'àmbit de presons, de justícia i per descomptat que la inserció dels criminòlegs, jo que soc coordinador de criminologia, no te digo la importància que li dono i lo molt que crec com tu que estan capacitats per fer-ho. Això és una altra batalla. Però no trobeu el valor que té important, i se lliga una mica a la primera pregunta, no trobeu el valor important que pot tenir la cooperació voluntària de les persones en aquesta tasca. La col·lectivitat té un rol. Quan parlem de la reinserció i la persona que intervenia amb anterioritat deia què és el que la societat opina, pues bueno, jo crec que aquest projecte, això és un experiment, però imaginem que això funcionés bé i que s'adoptés una política generalitzada, això significa justament la
idea de que la, col·lectivitat està involucrada en una perspectiva de reinserció. És per si mateix el contrari a la idea de que la col·lectivitat no accepta o la intervenció prèvia d'una persona que estigmatitza. Justament això és el contrari, és a dir, prestar suport a una persona que surt de presó és justament el contrari a estigmatitzar, perquè estigmatitzar és aïllar-la, estigmatitzar és excloure, estigmatitzar és no, rebutjar, és no acceptar. El projecte justament té altres valors i si incorpora això, si incorpora la llarga com a projecte, o això pot ser una bona o pot servir perquè s'ampliï, si funciona, etc., pues és un, crec que és un objectiu justament per lluitar amb fets, que a vegades és millor que amb paraules, per aquest sistema de lo que tu deies d'aconseguir que la societat accepti més, jo crec que ja ho accepta, però que ho accepti més encara la reinserció. És la meva idea. Volia preguntar com es gestiona el tema de la territorialitat, la dispersió territorial amb la mentoria, és a dir, aquelles persones que van a viure en poblacions més aïllades on potser no existeix un voluntari de la zona, entenent que és important que hi hagi una proximitat a nivell comunitari també. Bueno, de fet, en el disseny, quan vam estar treballant una mica, aquesta és una limitació pràctica. Llavors ens hem centrat bàsicament en l'entorn de l'àrea metropolitana, i això ha sigut un compromís entre les entitats que participen amb nosaltres i que, clar, el voluntariat bàsicament ha de fer front a les despeses que representa la seva participació. Llavors hem fet una mena de compromís, no ens hem anat a tot el territori, sinó que hem bàsicament buscat aquest entorn. Tenim un grup de centres penitenciaris, no tots, i bàsicament al final acaba una mica... Però és important perquè ens va fer pensar molt això. Com es podia distribuir, perquè, i una mica amb la línia de la pregunta que feia la que reclamava més llocs per treballar els criminòlegs, que és just i raonable, vam discutir molt, però el projecte bàsicament el que vol és que la tasca del mentor sigui fer que l'intern o l'exintern aprofiti els recursos que hi ha, i realment la realitat és molt diferent de pobles molt petits, inclús es va plantejar si el mentor havia de viure al mateix poble on vivia a l'intern. Són tot quasi casos individualitzables, però en principi quedarem una mica a l'entorn de l'àrea metropolitana, perquè també és on es generen més sortides, també és on la gent que ens ha demanat participar, perquè no oblidem que nosaltres anem a un centre, tenim una llista de gent que potencialment podria participar, els convidem a tots i venen els que venen. I bueno, no és petit el grup que no té cap ubicació. O sigui, hi ha un munt de gent que no sap on anirà a viure, molts no tenen permís regular de residència. Així que la realitat, quan la veus de prop, és que realment quasi és difícil fer una norma. Però en qualsevol cas, el que ara tenim en la primera cohort és quasi tot àrea metropolitana i ho fem una mica així. També les entitats són d'aquí, Enhorabona, perquè realment el projecte penso que és molt positiu. Intentar passar teories a la pràctica no és gens fàcil i és molt bon intent. Un comentari molt anecdòtic i una pregunta com una reflexió. El comentari molt anecdòtic és que s'han de salvar totes les diferències culturals i les coses no s'expliquen per una sola variable, però a tall de compartir-ho, un dels països del món que té un dels índexs de reincidència més baixos és el Japó, i un dels elements més característics de la intervenció en l'àmbit penitenciari en aquest país és l'altíssima participació de voluntaris com a mentors. Gairebé 4 de cada 5 interns tenen assignat un mentor, i ens podríem extendre, no?, perquè el respecte a el que són persones de tercera edat i el paper que tenen en aquestes societats ho pot explicar molt, però bueno, és un punt de referència que segurament és molt interessant. I la reflexió és, sent tan important aquest element de suport que complementa l'element professional, un àmbit com el de la justícia juvenil, un àmbit on aquest element pot ser molt, molt fràgil, podria ser un àmbit de futur a l'hora de transposar experiències, a l'hora de generalitzar experiències.
equip, és membre de l'equip de la SER, també pot contestar ella, no? Si voleu contesto, el meu pare. A veure, jo veig una, per suposat, que sempre podria ser un reforç. El que passa que l'àmbit de la justícia juvenil té un tret diferenciador molt clar, que és que una, quan una persona acaba una mesura privativa de llibertat, té per llei un període d'acompanyament en el propi medi per part d'un professional. És a dir, que òbviament a l'acabar aquest període encara probablement hi ha persones que necessiten d'un major suport, però en principi tenen, diguem-ne, aquest retorn esgraonat a la comunitat està ja establert, no, a nivell per llei, vull dir que fa, diguem-ne, que menys necessari, si més no. Entre els nostres participants hi ha persones joves i per tant una certa, hi ha uns, no, persones joves i que alguns d'ells, de fet l'Antonio que va anar a la presó de joves va tenir un èxit total, 100% de les persones, no? És cal dir-ho, no tothom, no, els altres no vam tenir tant èxit, 100% de les persones que van venir van dir que sí. Bueno, llavors jo crec que el projecte té que aportar experiència, no només quantitativa, no només a nivell, diríem, de les grans xifres, que és l'experiment en si, sinó qualitativa, de saber què és el que aporta, i això es pot saber amb joves, es pot saber amb tothom, i per tant, jo crec que, vull dir que a mi crec que el més interessant del projecte és el que pot aportar de coneixement per tothom, diríem, i a algú li interessarà més les persones joves, altres persones més grans, altres el nivell de la reinserció, altres el nivell de la reincidència, però que és una font, lo important i crec que per tothom és disposar d'una font de coneixement, si tot això va endavant, que encara estem, és a dir, que no podem assegurar, jo crec que en aquest moment que tot vagi endavant, perquè encara falta molt, esperem que sí, no? Hi ha temps per una última pregunta, si algú vol allà baix. Hola, bona tarda. Era una pregunta referent a mentors. Si us volia preguntar si en algun moment us heu plantejat que no sigui un one-to-one. Jo provinc del projecte Cercles i som més voluntaris. Ho dic pel tema de la responsabilitat. Estem parlant d'interns que surten amb llibertat definitiva en primer i segon grau. Són interns que ja han passat per un procés de reinserció i que no ha esdevingut favorable perquè estan sortint amb llibertat definitiva. Llavors tots els recursos que s'havien posat prèviament han fallat o no s'han aprofitat. I clar, a mi em sobta molt que sigui només una persona. També parlàveu també de que fos el mateix poble. Els dubtes que em sorgeixen, tot i que hi hagi una formació a nivell emocional per controlar el vincle, és si es pot donar focalització, que aquell intern focalitzi sobre aquell voluntari, ja sàpiga on visqui, sàpiga, bueno, tota una sèrie de mesures que sí que a Cercles està molt cuidat i aquí em sobta que sigui un a un, no? És aquesta. Moltes gràcies. A veure, tres coses que són importants. El projecte Cercles està pensat en unes contingències molt especials. Ara estem parlant de persones que acaben la seva condemna, per tant no tenen cap relació ni cap dependència ni obligacions amb el sistema, diguem-ne, d'execució penal. Això és important des del punt de vista del disseny. Una altra segona qüestió és, realment, quan observem la diferència i l'heterogeneïtat de les persones que surten en llibertat definitiva, algunes de les presumpcions que tenim no es compleixen. O sigui, hi ha de tot. Hi ha gent que ha fet programes, hi ha gent que no ha fet programes, hi ha gent del risc, hi ha gent de mig risc, hi ha de tot. I aquesta realitat és molt important de cara a que nosaltres podem confrontar-los amb un conjunt de mentors també molt variat. L'avantatge de fer-ho un a un és que en general el que volem és que aquest suport emocional es pugui donar en unes condicions relativament permanents i no hi participa, com a diferència de Cercles, que participa un professional que orienta el cercle i que té una finalitat molt directa. Aquí no, aquí bàsicament el que volem és establir una situació al màxim natural possible i per tant aquestes són una mica les contingències. No sé com anirà, de fet tenim les nostres precaucions inicials, però probablement va ser com en tot, un es fixa en allò que li sembla que anirà malament, si és una mica pessimista, si no és pessimista, però la realitat és quan vam triar els que estan en primer i segon grau bàsicament, doncs hi havia el 55% de baix risc i un 12% del risc. Hi havia persones amb penes molt llargues, amb condenes curtes, hi havia de tot. I per tant,
trobarem una mica a veure, aquesta és una de les potències del disseny. Hi han igual de tot en el grup de participants en mentor i l'altre grup, i això és el que ens interessa seguir. Bé, doncs acabem puntualment aquí. Moltíssimes gràcies a tots per haver estat aquí i per la vostra participació.